homes guanyaven més. Més? I quina diferència hi havia entre això? Almenys un 10% més. Sí. I ells no havien d'anar a preu fet. És que nosaltres, si no ens anava bé la feina, que no ens anava bé, cobraven poc, perquè... I ells no, ells tenien un sou... Ells sempre tenien un sou fix, i vosaltres, que era... Que més treballàvem. De les hores que fèiem, no? No, les hores no, la feina. Ah, la feina. Les hores sempre fèiem les mateixes, però la feina, hi havia uns rellotges, si el telè se supegava que es feia una trencada, o... Llavors havíem de... Estava parat i no cobrien el rellotge. Clar. Llavors... I era com si no treballessis, clar, fins que acabaves, no... Per això. Uf. Si sí, un dia se t'arribaves i se feia una trencada o la de l'altre turno te l'havia deixat, havies de passar-la i arreglar-la fins que no es tornava a engegar o no comptava, com si no treballessis. Quan treballaves és que no guanyaves. Quan els telers anaven, que anaven sols, llavors guanyaves. Clar. Sí, quan diguéssim havies de ser un escarbat o havies de passar una trencada o això, llavors aquella estona estava parada, llavors no cobrava. No comptava i tenies que anar ràpid perquè si no cobraves. No.